anem a fer unes entrevistes sobre el Jaume Codina. Molt bé. I primer de tot, si el podries presentar. Sí, jo sóc el Joan Ignasi Salcedo, sóc historiador i arxiver, tinc 52 anys, sóc d'aquí del Prat, i com professionalment em dedico als arxius, sóc arxiver del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, i quan tinc temps i m'hi puc dedicar, doncs em dedico a la recerca històrica sobre la història del Prat. He publicat un parell de llibres sobre història local i ara justament estic acabant d'enllestir un treball sobre població i habitatge al Prat durant la primera meitat del segle XX, en el marc justament de la beca Jaume Codina de recerca d'història local que atorga l'Ajuntament del Prat. O sigui, està relacionat amb això que em preguntareu avui. També et podríem preguntar com vas conèixer el Codina o com... Bueno, jo el Codina no el vaig tractar directament, jo el vaig conèixer una miqueta a la distància perquè van coincidir en algun curs d'història local que organitzava Amics del Prat a finals dels anys 90. Ja era un home gran, ja tenia una vida, diguem-ne, pública molt reduïda, ja no sortia gaire, estava ja una miqueta malalt i per tant jo el vaig conèixer molt poc, només d'aquestes coincidències amb algun curs o amb alguna xerrada que ell donava, però no el vaig tractar personalment. Com era Jaume Codina com a persona? Bueno, tot i que no el vaig tractar personalment, com us acaba de dir, sí que he parlat amb persones que el van tractar, que van estar amb ell durant la seva etapa, diguem-ne, més activa, i tothom coincideix el mateix. Era una persona que tenia una gran cultura, tenia una gran formació, s'estimava molt el Prat, era el seu món, era realment el seu objecte d'existència pràcticament, i era una persona que defensava molt el que ell pensava que era bo pel Prat, el defensava d'una manera ferma, era molt vehement en la defensa del que ell considera que era l'idoni. I aquesta gent que el va tractar molt sempre em diu el mateix, que el que deia el senyor Codina doncs sentava una miqueta a càtedra. O sigui, el que deia el senyor Codina s'havia de respectar i tothom li donava una autenticitat a la seva manera de fer i d'actuar. Per tant, era una persona amb caràcter, això també, però que tot allò que deia i defensava, tant de la vida cultural com de la vida cívica del Prat, o política fins i tot, doncs sempre es tenia molt en consideració per part dels pratencs. Una altra pregunta és, a quina activitat es va dedicar principalment? Jaume Codina era historiador. Aquesta és la gran dedicació que ell va fer durant tota la seva vida. Però a banda d'això, ell era mestre, havia estat director del Liceu Pratense, que era un centre d'ensenyament de secundària aquí al Prat, que el va fundar ell, i va estar durant 22 anys sent professor. I després va tenir alguna participació en la vida política del Prat, tant en l'època d'alcalde com després ja de regidor als anys 70. Per què creus que va ser triat com a alcalde del Codina? Bueno, justament la seva elecció, la seva designació com a alcalde és un dels aspectes, diguem-ne, més polèmics de la seva biografia. Normalment quan es parla de Jaume Codina és difícil també de separar les dues facetes d'una persona, la qüestió política d'una banda i després també les qüestions més com a historiador. A mi m'interessa molt més el Jaume Codina historiador que no el polític, però és cert que quan fas un estudi biogràfic d'una persona no pots separar aquestes dues facetes. Una persona ho és tot, de la seva experiència. I en el cas del Codina és cert que el van nomenar alcalde, en l'època de la dictadura franquista. En aquella època els alcaldes no eren escollits democràticament com ara. Ara venim d'unes eleccions municipals fa poc en les quals els ciutadans anem a votar una llista electoral que després a l'Ajuntament escolliren un alcalde. En aquella època de la dictadura no era així, sinó que els alcaldes ho eren perquè estaven nomenats pel governador civil de la província, en el nostre cas de la província aquí de Barcelona, i era ell el que feia el nomenament. No era, doncs, un nomenament democràtic, però tampoc era un nomenament caigut del cel, sinó que el governador civil el que feia era rebia uns informes favorables de diversos candidats i ell finalment escollia la persona més idònia. En el cas del Jaume Codina, les classes dirigents del Prat, les forces vives que es deien, les persones que dominaven la societat pratenca d'aquell moment, van informar favorablement del Jaume Codina. I el governador civil al final el designa com a alcalde.
Això va ser a finals de l'any 57, 1957, i Jaume Codina tenia 34 anys. Era una persona relativament jove quan el van nomenar alcalde. El cas és que ell accepta el nomenament i després ja, en democràcia, moltes vegades se li ha preguntat, a ell se li va preguntar sobre això, i ell sempre deia el mateix, que ell va veure en aquell nomenament una possibilitat de poder treballar pel Prat i de fer coses pel Prat. Allò que sempre ell havia defensat en la vida pública i cívica, doncs era el moment d'aplicar-lo com a primera autoritat del Prat, que és l'alcalde. I, sobretot, quin canvi va fer consideratius quan va ser alcalde del Prat? A veure, i al final va acceptar, com deia, el nomenament, el van nomenar alcalde a finals de l'any 1957 i va presentar o va demanar el relleu a finals de l'any 1963. A l'època de Franco ningú podia dimitir, demanaven el relleu, i ell, quan arriba un moment, que ara us explicaré per què, ell diu que vol plegar i vol deixar l'alcaldia. Aleshores ell va estar, a la pràctica va estar 5 anys només, tot i que van ser 7 calendaris, del 57 al 64, ell va estar realment des de l'any 58 a l'any 63. En aquests 5 anys, clar, el seu objectiu, les seves actuacions, bàsicament van ser al voltant, primer va defensar molt tot el que tenia a veure amb la cultura i amb l'ensenyament. La cultura vindria a ser les relacions amb les associacions culturals del Prat, la defensa que va fer de la biblioteca local o del museu que volia crear, un museu local que al final no el va poder posar en marxa. Després tot el que tenia a veure amb l'ensenyament a les escoles, va defensar i va promocionar la creació d'una escola bressol al Prat, o va impulsar també l'acabament de l'escola del Parc, que es va iniciar durant la República, es va quedar aturada durant la guerra, i després, per les circumstàncies del Prat, que creixia molt en població i tenia molts nens que volien anar a escola, potencia l'acabament d'aquella escola. Per tant, aquestes, sobretot cultura i ensenyament, van ser els 2 pols que ell va defensar durant la seva actuació. Però això sí, hi va haver 2 assumptes molt importants durant aquests 5 anys d'alcaldia, que al final el que faran serà que provocarà la seva caiguda de l'Ajuntament, la seva sortida. Un és el pla parcial de reforma i extensió del casc urbà, que era un pla urbanístic que es va posar en marxa a partir de l'any 1961, que el 1963 s'intenta aprovar provisionalment i no aconseguirà, i després es recuperarà ja a partir del 64 amb l'alcalde que vindrà després, que és el Máximo Simón, que és un senyor que va venir després d'en Jaume Codina. Aquest projecte, per dir-ho resumidament, consistia en un projecte d'urbanisme per pensar el Prat que havia de venir en 50 anys. És a dir, el Prat que tenim actualment s'havia de pensar ja als anys 60, saber com creixia, com s'obrien nous carrers, com s'urbanitzava i demés. I aquest projecte tenia 2 elements importants. Un, que el centre cívic del Prat passava de la plaça de la Vila, que està aquí al costat, passava cap a mar, al sud, a la zona on actualment hi ha el Cèntric, hi ha la plaça Catalunya, la Zonilla, tota aquella zona havia de ser el nou centre del Prat. No es va equivocar gaire, Jaume Codina, perquè realment avui és el centre del poble, de l'activitat. Aquest és el primer aspecte. I el segon aspecte és que l'avinguda Montserrat, que aleshores era una avinguda de 30 metres com és ara, així ampla, però era molt curta, només anava del carrer de Frederic Soler al carrer Jaume Casanovas. Era un tros molt petit. I aquest projecte, que no va redactar el Jaume Codina, sinó que va redactar un arquitecte, en Jordana Pareto, però que va defensar en Jaume Codina, havia d'allargar aquesta avinguda pels 2 extrems, per l'est i per l'oest, fins a arribar al riu per una banda i al Sagnia a una altra, per l'altra banda, com és actualment. L'avinguda Montserrat és una avinguda ampla de 30 metres que va de punta a punta del terme municipal. Aquests eren els 2 elements que tenia el pla. Doncs això va provocar una gran oposició. Primer fora de l'Ajuntament, els propietaris de les finques afectades per aquesta avinguda tan ampla que deien que per què volem una avinguda de 30 metres al Prat, i amb el temps s'ha vist que efectivament no estava de més tenir i s'ha convertit en un eix vertebrador del Prat, aquesta avinguda central. I aquesta oposició de fora de l'Ajuntament al final va passar dins l'Ajuntament. I uns quants regidors que hi havia a l'Ajuntament que defensaven els interessos d'aquestes propietaris locals, doncs al final es van girar contra l'alcalde. I en una votació decisiva per fer l'aprovació provisional d'aquest projecte del pla parcial, resulta que Codina perd la votació per 9 vots contra 3. És una derrota important i ell aquell mateix dia pràcticament decideix
que vol plegar i vol deixar l'alcaldia, perquè clar, l'Ajuntament, el seu propi Ajuntament, li està votant en contra del seu projecte. Aquest és un tema important que va marcar tota la seva alcaldia, com a actuació seva, i que al final li provoca la sortida. I l'altre és un tema que potser no s'estudia tant, però jo crec que també és important, que és que hi havia una pretensió del Ministeri de la Vivienda, el Ministeri de Madrid, de fer al Prat una unitat vecinal d'absorció, que es deia UVAS, s'escrivia, que era crear un barri nou fora de Barcelona per absorbir la població barraquista, les barraques que hi havia a la zona de Montjuïc, des d'aquí pràcticament es veu. I aleshores aquests barris s'havien de crear fora de la ciutat de Barcelona, dins de la comarca que es deia de Barcelona, que podria ser el Prat, Sant Boi, Badalona, aquests pobles al voltant de la ciutat de Barcelona havien d'assumir aquestes barraques. Això ja es va començar a saber a principis dels anys 60. Codina tenia la paraula, diríem, de l'alcalde de Barcelona, es deia José María de Porcioles, que al Prat no es faria una urbanització massiva de cases. Però a partir, sobretot, de les inundacions del setembre del 62, això ja comença a agafar forma, ja hi ha molta pressió des de fins i tot l'Ajuntament de Barcelona per crear aquesta UVA al Prat, una al Prat, però després a altres pobles n'hi haurà altres, i Jaume Codina això ho sap en el moment en el qual, a més, té la votació en contra del pla parcial d'urbanisme. Són dos aspectes que van marcar, sobretot l'última part de la seva alcaldia, i que van provocar que demanés el relleu al governador civil, que al final va trigar en fer el relleu, perquè ell el demana cap al novembre de l'any 63 i fins al febrer del 64 no pot marxar. Però ell de facto ja a finals de l'any 63 ja no fa d'alcalde, perquè ha presentat ja la renúncia al governador civil. Aquestes serien les dues actuacions bàsiques del mandat de Codina. A la seva carrera com a historiador, quines van ser les seves aportacions més importants? Bueno, com us deia, el més important per mi del Codina és el Codina historiador, no? I és un historiador amb totes les lletres de la paraula, perquè té, per mi, els tres aspectes que s'han de tenir per poder dir-te historiador. Una, que tenia la formació. Ell era llicenciat en Filosofia i Lletres i es va especialitzar en Història a través de la seva tesi doctoral, que és aquesta d'aquí, que va publicar l'any 72 o per ahí, i que se centrava en el Delta del Llobregat i Barcelona. O sigui, tenia la formació específica. Després tenia el mètode, és a dir, agafava les fonts documentals, les analitzava críticament i aportava tesis. Per tant, tenia formació, tenia mètode i tenia pràctica. Es dedicava a la recerca, havia anat als arxius, havia tocat documentació antiga i l'havia analitzat. Per tant, tenia els tres aspectes fonamentals per poder dir-te historiador. Si no tens la formació, no ets historiador. Si no tens el mètode, no ets historiador. I si no tens la pràctica, tampoc ho ets. Ell tenia les tres coses, per tant, era un historiador, el primer segurament historiador de la història del Prat, va ser el primer historiador, que tenia aquests tres elements que considero importants. Quina va ser la seva aportació? Ell es va centrar en fer una història local, o comarcal, com a molt, i comarca per ell sobretot era el Delta, els pobles d'aquí del Delta del Llobregat. I en un moment en el qual ser historiador local no estava ben vist. El que s'havia de fer era la història global, la història de les nacions, la història dels continents, aquestes coses importants. Però baixar a la història d'un poble o d'una comarca es considerava que no era una història a l'alçada de les circumstàncies. Ell ho va defensar en un moment en el qual estava mal vist. Amb el temps s'ha vist que no estava equivocat, perquè avui la història local es considera que està a la mateixa alçada de qualsevol altra història i que contribueix a millorar aquella història general que tant es diu. Què és el que feia? La seva pràctica quina era? Agafava aquelles tesis generals de la història, dels grans historiadors, de les nacions, dels continents, i intentava aplicar-los a la realitat local. Dic, bueno, això que diuen aquests que passa a Europa o que passa a Espanya, què passa al Prat? O què passa a Sant Boi? O què passa a l'Hospitalet? O què passa a la comarca? I això ho aplicarà en diferents aspectes. Un, per exemple, és el tema de la demografia. Ell estava sempre molt interessat en els temes de demografia històrica. Hi ha una tesi general que diu que a mitjans del segle XVIII hi ha la revolució demogràfica, que vol dir que la població creix exponencialment per unes raons diverses que els grans estudiosos ho manifesten. Ell què va agafar? Va agafar la realitat de Sant Boi, que es conserva a l'arxiu parroquial,
El del Prat no, perquè es va cremar a la guerra, però el de Sant Boi sí que està, i el va analitzar a fons. I va arribar a conclusions que coincidien amb aquestes teories generals de la historiografia i aportava altres coses. El seu estudi és aquest, justament sobre el gir de 1750, que avala aquestes tesis sobre el creixement de la revolució demogràfica i després aporta ells altres millores a l'estudi, com és la revolució de les culleres, que està dins el llibre, i si us interessa només agafar el llibre i mirar en què consisteix. O sigui que ell agafava les tesis generals, les passava pel seràs, diríem, de la història local i avalava o millorava o contradeia el que deien aquelles tendències generals. Després, tot això ho manifestava a través dels seus llibres, aquests que hem dit, el Delta, després també La gent del fang, que és el seu primer llibre. Tots aquests llibres, aquests tres que jo per mi considero que són els tres principals de Jaume Codina, doncs manifestarà, posarà de manifest aquells coneixements que ells havia tret a partir de la seva experiència als arxius locals i comarcals. I després també ho farà amb altres tesis, per exemple, la de les generacions com a motor de la història. Aquestes tesis que van desenvolupar filòsofs com el Julián Marías o l'Ortega i Gasset, o historiadors com el Vicenç Vives, perquè ell també n'havia avançat alguna cosa, fins i tot abans que en Jaume Codina. Ell ho passarà al cas del Prat, analitzarà les generacions del Prat i veurà si realment les generacions són aquest motor que mou la història. I efectivament arriba a la conclusió que és així a través del llibre de les generacions pratenques que també va publicar el Prat. Vull dir que les seves aportacions són bàsicament aquestes: fer des de la microhistòria que ell deia, la història local, la història comarcal, validar o complementar les grans tesis historiogràfiques. I també, tu creus que el Jaume Codina és recordat aquí al Prat com ha de ser o faries alguna cosa? Jo crec que en termes generals sí. És a dir, Jaume Codina està reconegut socialment. La gent del Prat sap que Jaume Codina és l'historiador de referència del Prat. Si Jaume Codina no hagués fet els llibres que va fer, molta de la història del Prat estaria per fer. L'hauríem de fer, algú s'hauria de dedicar, perquè va aportar un seguit de coneixements que no es tenia de la història local. Per tant, jo crec que aquí hi ha un reconeixement social i jo crec que sí. L'any 94 l'Ajuntament el fa fill predilecte del Prat, és un reconeixement. L'any 95 la Generalitat de Catalunya el reconeix com li atorga la Creu Sant Jordi. Jo crec que també és un reconeixement important. Quan va morir se li va donar el nom a un carrer del Prat, que està allà a l'Eixample Sud, i es va fer, per exemple, la miscel·lània d'homenatge, que és un reconeixement de la comunitat d'historiadors de la comarca i dels arxivers, és a dir, dos col·lectius que ell havia tocat molt, fins i tot ell va arribar a fer d'arxiver a l'Arxiu Nacional de Catalunya, vull dir que és la prova també d'un reconeixement públic. El tema del carrer, home, hagués estat potser més adient posar-li el nom un carrer més cèntric del Prat, perquè aquest està, jo diria que el 90% dels pratencs no saben on està el carrer Jaume Codina, i potser més cèntric, un carrer més de Codina, més codinià, més fer-lo cap al centre. Però bueno, mai es podria també pensar en posar-li el nom de Codina a un centre cultural o a una escola. Ell estava molt preocupat per l'ensenyament, havia estat professor durant molts anys del Liceu Pratense, doncs no estaria de més també pensar en algun centre d'ensenyament o cultural per posar-li el nom. Jo crec que justament aquest any que celebrem el centenari és un bon moment per recuperar la seva figura i sobretot, i per mi que és més important, la seva obra com a historiador. I per últim, tu si hagués tingut una conversa amb ell cara a cara, què li hagués preguntat o què t'agradaria saber? És el que us comentava al començament, allò que no vaig poder fer, perquè jo també era jove, era, ja et dic, una persona gran, ja no estava tan accessible, però m'encantaria seure, agafar aquest llibre i comentar-lo amb ell, perquè una de les coses que ell sempre, i fins i tot en aquesta última, perquè aquest és un llibre ja d'última hora, ja era molt gran, és una miqueta resum de tota la seva trajectòria com a historiador demogràfic, i una de les coses que es lamentava era que les seves tesis no tenien ressò a la comunitat d'historiadors, sobretot a la comunitat, diríem, acadèmica, a les facultats d'història i de més. No es comentava la seva obra, tot i que ell
de vegades per la seva manera d'escriure i de més, interpel·lava els historiadors, bueno, vosaltres què penseu d'això? I el pobre va morir sense que ningú pràcticament li reconegués la importància de la seva obra. Per tant, a mi que m'hagués agradat, modestament, com a historiador, seure amb ell i poder comentar aquestes coses de la seva historiografia. Això sí que m'hagués agradat. Pues moltíssimes gràcies per donar-nos l'oportunitat d'entrevistar-te. A vosaltres per l'entrevista tan interessant que m'heu fet i sort en els estudis. Moltíssimes gràcies.